Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Pràcticament ja tot preparat per a que els nostres convidats analitzen temes molt importants, perquè esta setmana ja els avanços ha sigut prou mogudeta i el que resta, encara queda el divendres, però bueno, no adelantem aconteciments, coneguem ja els nostres convidats, es començant per la meva esquerra, en este cas la dreta de les seues cases, encara que no li faig molta gràcia, don Raül Navarro, Compromís, com estàs? Bona nit. Bona nit, gràcies per convidar-me. Una setmana mogudeta, no, Raül? Sí, però bé, la tònica general. Ja avançaven que era un otoño caliente i estan complint-se aquestes expectatives. Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit, Cooper. Tot a punt per a comentar coses, crec que d'interès general. Sí, com ja es deia, la tardor s'apropava mogudeta, doncs este és un voto de mostro. Correcte, doncs continuem amb els nostres convidats. Don Javier Enres, coordinador d'Assumptes d'Alcaldia del Govern de Gandia. Bona nit, don Javier. Bona nit. Tot bé? Tot bé. Anem allà, doncs. I don Nahuel González, Esquerra Unida, un home feliç. Bona nit. Bona nit, feliç. Dic feliç perquè va clavar 250 persones en la placeta dels Colomets i, bueno, pensé que és un èxit, no? Sí, bueno, portem una línia ascendent molt bona en Esquerra Unida. La veritat és que el resultat de les europees pensem que s'ha notat a Gandia i que seguim en aquesta línia de construir, de fer assemblees obertes i d'intentar que la màxima gent possible participi en el nostre projecte, que pensem que a Gandia és important. Bueno, doncs dit això, ja es posem en antecedents, jo faré una breu exposició i sí que vos demane, per favor, que tingueu com a molt un parell de minuts d'exposició del tema i després ja entrarem en el debat, perquè hi ha gent que considera que en política tot és vàlid i així pensen, no sé si ara els nostres convidats diran el mateix, que no és vàlid tot. El senyor Mascarell, bueno, doncs va agarrar un escrit enviat per el juzgat a on equivocadament la jutge deia que el senyor Arturo Torró estava imputat en el tema de les escoletes i a sabiendes, perquè tots sabem que el senyor Mascarell és abogat de don Raül Navarro, va dir que el senyor Torró estava imputat. Repetisc, a sabientes de que estava mentint. Vostè considera que sabia que estava mentint o aleguem ignorància? Bé, jo no sóc el senyor Mascarell, no sé el que ell pensava en aquest moment. Jo parlo del que pensàvem des de Compromís. Nosaltres vam tindre coneixement de l'auto judicial i nosaltres ens vam limitar a valorar el que era l'auto judicial. Vull dir, a partir d'ahir després ha hagut una rectificació que suposa que Javier Reig explicarà, però continua la part que a nosaltres ens interessa, que és la part de que se faci justícia amb el que demanen les treballadores, les ex-treballadores de les escoletes públiques municipals, que van ser, al nostre parer, injustament acomiadades. Nosaltres, aquesta part continua endavant, la jutge reconeix que hi ha un delicte de desobediència i nosaltres considerem que això és la part important, que el que nosaltres veníem fer a temps denunciant, vull dir, la justícia ha donat raó quan no feia falta arribar a aquest punt, perquè ja s'havia advertit moltes vegades el que s'havia de fer i no entenem per què és reincorporar-les o pagar-les la indemnització. El que no ens podem permetre és que cada dia, cada mes que passa, ja no és una qüestió de justícia ja per als treballadors, que sí, però és també per una qüestió econòmica. Porten ja crec que més de 2 milions d'euros o vora 2 milions d'euros en este cas, en les escoletes. Bé, doncs penso que és un tema que també tocarem després, però ara ens centrem, senyor Pérez, en aquestes supostes mentires del senyor Mascarell, dient que era imputat a bombo i platillo i no va enviar per agència EFE a Estats Units perquè allà no s'interessa. Perquè no el coneixen. Supostes no, evidentment és la tercera vegada ja que en aquest cas el senyor Mascarell compareix en els mitjans de comunicació mentint, es pot dir clarament. És a dir, ja va passar en el cas de les factures d'IPG, que va dir que en faltaven 60, 70 o 80 en 3/4 d'hora, que va visualitzar, tipus Superman, 9.000 factures. Aleshores, ja tenim un exemple, tenim un altre exemple, en aquest cas el que ens ha ocorregut, i també el mateix exemple, recordem als televidents de La Cafetera, aquell gasto de 1.000 euros en una nit en un hotel. Després trobes els papers, i eren 2 habitacions, eren tècnics de l'Ajuntament de Gandia, però ja està, el titular és, se gastó 1.000 euros en una noche de parranda. Així és el senyor Mascarell. Ara anem a veure què és la realitat. Es va advertir, i resulta, com vinc dient molt en aquesta cafetera, fins al 2011 Gandia no existia. Es va advertir de l'errada judicial que hi havia. Clar, els periodistes diuen, home, un jutge no s'equivoca. Però bé, res costava comprovar, perquè queda clar que s'arxivaven aquestes 2 querelles. Si s'arxiven les querelles i la jutge indica que s'estudia una denúncia, doncs que s'estudia, ja veurem.
però no s'interessava treure la paraula imputat. I ara pues, el senyor Torro ja té faena, els abogats d'ells, en un altre senyor, el senyor Google, a buscar el derecho al olvido, perquè el que es buscava era fer mal, era truncar l'honor, era posar en Google Arturo Torro imputado i que apareguera la foto d'ell. Això ja ho han aconseguit. Ara ho volem que aconsegueixen. Perquè en aquest cas, senyor Nahuel, pense que això en valencià té una paraula fantàstica i es tracta de bromejar, és a dir, va tirant molletes a veure qui pica i que el que interessa en aquest cas és que isca en titulars, encara que continuï pensant que aquesta paraula, després en posterior roda de premsa, el senyor Reig i el senyor Arturo van dir que era un fallo, era una equivocació, com es va demostrar a posteriori. Bueno, anem a veure, jo crec que poques persones me poden acusar a mi de ser un representant del PSOE en Gandia o de defensar-los, però en aquest cas sí que tinc que dir que el que ha fet la Xutxe ha sigut rectificar, ha sigut acceptar una petició, que suposa que va ser de la defensa d'Arturo Torró, i baixar el qualificatiu d'imputat per el d'acusat. Per tant, puc entendre, en certa forma, que els mitjans de comunicació, veient l'acte i veient la realitat que n'hi havia, passaren a dir que estava imputat en el seu moment, cosa que ara deuen de rectificar i baixar la qualificació. Pense que el tema no ha d'evadir-se en responsabilitat del senyor Mascarell, que crec que en Gandia, i ara ho comentaré, la política està molt degradada, lamentablement per als ciutadans de peu, que veuen que cada dia tenen més difícil obrir la seva tenda si eres un autònom o arribar a fi de mes si eres un treballador normal, i veuen que el que es debat entre els polítics és denunciar-se i guanyar preus o perdre. El tema de les coletes és un tema que està mal gestionat des d'un primer moment per part de l'Ajuntament. Hem vist que el procés no ha sigut l'adequat. Tal vegada l'Ajuntament no esperava que aquesta reacció popular, aquesta defensa ultrança de les treballadores del seu lloc de treball i aquestes sentències que han anat a poc a poc acorralant l'Ajuntament i ens estan fent perdre diners a tots els ciutadans de Gandia, i per tant és una mala gestió de l'Ajuntament que esperem que se solucione pronte perquè no veurem un altre escàndol que ja estem farts. I després el tema de la política en Gandia. El tema de la política en Gandia és un tema molt dur i és que actualment qualsevol persona, nosaltres per exemple d'Esquerra Unida, quan veiem la imputació de l'alcalde i demés, no farem cap comunicat de premsa. Vam decidir esperar a veure com succeïen les coses els propers dies per veure què passava, perquè som precavits i sabem que tant d'una banda com de l'altra, tant del Partit Socialista com del Partit Popular, estem acostumats a veure acusacions, a veure paraules, perquè, com he dit abans, són les dues parts molt negatives i el que fan és que la gent normal del carrer, la gent de Gandia, vega la política com un problema, com un error, quan realment n'hi ha molta gent que estem en política perquè som honrats i pensem que es pot canviar la situació. Nosaltres el que esperem és que la política canvie i que ens deixem d'acusacions, ens deixem de perdre judicis, perquè un ajuntament el que ha de fer és governar amb molta dignitat, que és el que fa falta en aquesta ciutat. Perquè en aquest cas, senyor Reig, jo penso que si la roda de premsa del senyor Mascarell haurà sigut única i solitària, doncs cada un és lliure de dir, està la paraula imputat, anem a treure-la en titulars, però és que després, immediatament, vostè va compareixer en companyia del senyor Torró i per activa i per passiva va dir que era un error de la Xutxe, error que després es va confirmar el dia següent. Continua dient el que ha dit al principi, en política tot no val i menys aquestes artimanyes, aquestes argúcies. Efectivament. A mi el que més mal me sap del tema este és que el senyor Mascarell, que en teoria és un abogat, en teoria, perquè moltes vegades n'hi ha que dudar del tema, i que ell, sent un professional de l'abogacia, faci una roda de premsa com la que va fer en aquell dia, en aquell moment, simplement per, d'alguna manera, indicar que el senyor Torró estava imputat. Jo crec que desprestigia un poquitiu el que és una professió tan digna com l'abogacia, el senyor moltíssimes vegades la desprestigia. Ell sap perfectament que quan no s'admetix una querella i se transforma en una denúncia, és impossible que n'hi hagi ningú imputat. És impossible, però almenys té que haver-ho estudiat. Si va acabar els 5 anys de dret, tenia que haver-ho estudiat, amb la qual cosa sabia perfectament que en una denúncia no caben imputats i que això era un error. Ara, el que pretenia el senyor Mascarell, efectivament, mentint a la premsa, com va mentir a la premsa, i als ciutadans de Gandia. En conseqüència, el que pretendia el senyor Mascarell era simple i llanament fer mal. Va dir una cosa que em va fer moltíssima gràcia en la seva roda de premsa i va dir, mira, com el senyor Torró s'ha personat en abogat i procurador, està clar que està imputat. Bueno, senyor Mascarell, lo siento, senyor Mascarell, però és que això és impossible que un senyor que sigui professional del dret puga dir-ho, és impossible. Sap perfectament que una persona es pot personar quan li dona la gana i sobretot en aquest cas perquè el que volien saber era què dia la querella, no volien saber una altra cosa. I jo el que vaig dir després a alguns mitjans de comunicació, si efectivament en compte d'haver-se personat el senyor Torró m'haver personat jo,
haverà tingut la mateixa transcendència el tema i haverà sigut el mateix. Jo m'haverà personat perquè volia saber què dia la querella. Estic segur que si jo haver aparegut en aquest auto com a persona personal en el procediment, estic segur que mediàticament no haverà tingut tanta ressonància i el senyor Mascarell hauria dit a dir el que va dir. Jo, n'hi ha coses que han parlat entre tots que també voldria d'alguna manera... Ara sí, acaba l'exposició i després sí, ja entrem. Jo, per el que ha dit Nahuel, sí que volia fer una diferència molt clara entre l'actuació del PSOE i l'actuació del PP en aquesta legislatura. El PSOE està clar, el PSOE no va amb més que a fer mal, i a fer mal, llavors d'alguna manera va fent pilotes, diguem mentires, perquè a lo millor alguna vegada aquesta mentira poguera convertir-se en algo. La diferència està en que el PP, tots els procediments que han anat al juzgat, ha sigut en defensa dels ciutadans de Gandia, no en defensa del Partit Popular, en defensa dels ciutadans de Gandia, i allà estan les querelles que estan interposades, una per el tema dels préstamos que no es podien fer, i que s'ha pagat tota la ciutadania de Gandia, i una altra per el tema Innova, que van desaparèixer 5 milions d'euros, que els ha pagat tota la ciutadania de Gandia. Llavors, hi ha una diferència molt important entre l'actuació del Partit Popular i l'actuació del Partit Socialista. El Partit Socialista només busca el seu benefici i el Partit Popular està buscant en aquesta actuació judicial el benefici de tots els ciutadans de Gandia. Això és molt important tindre-ho en compte. No es pot mesclar l'actuació del PP i l'actuació del PSOE perquè no és la mateixa en aquest cas. Perquè en aquest cas sí que tenim constància, senyor Pérez, de que el senyor Mascarell és abogat. I jo també he conegut dos casos particulars, la senyora Pepa Frau i el senyor Alfred Boix, que posaven abogado quan ni un ni altre eren abogats. No sé si ve la referència al cas, però bueno, continuï dient ara que la gent ja s'ha donat compte en quina baralla juguen estos taurs. Sí, perquè anem a veure, la gent del carrer, la gent que va pel carrer, a millor no sap tant, o això està clavat en els temes de drets, i si és imputat o no és imputat, si va a la presó o si no va a la presó. Però el que està clar és que la paraula imputat, ui, a nivell nacional sona com una pata a la boca. Sí, però jo penso que al final ja, com qualsevol ja està imputat, doncs al final ja serà una cosa normal, no? Però és el que diu Javier Reyes, buscava el titular d'Arturo Torro imputat, o sigui, la gent, oh, què ha passat? Bé, la gent del carrer no ho sap. I ara també es fa la pregunta, sí que tindrà força el senyor Reig o el senyor Torró per a dir-li a la jutge el que té que dir, perquè la jutge ho diu clar, aclaració de conceptes oscuros i rectificació d'errors materials. Mire, és que últimament ja estem assistint a molts jutges que s'enganyen, doncs en aquest cas, i anireu dient, ningú va cridar al jutjat, ningú va preguntar a professionals del dret per dir-li, oiga, mire, han arxivat una querella, com pot ser que aquests senyors diguin que Arturo Torro està imputat? Sí, doncs serà un error, doncs esperem, doncs comprovem o contrastem la informació. Però no, com així, el que diu en aquest cas, estàvem acostumats durant 28 anys a el que diu el Partit Socialista, va a missa, és cert 100%, així ens ha anat, i el que diu en aquest cas el Partit Popular és dubtós. Ara s'ha girat la tortilla i continuen en la mateixa. El que diu el Partit Socialista és 100% i el que diu el PP és dubtós. I així es va. I ahí tenim que una jutge tinga que a l'endemà emetre un auto aclarint i rectificant el que decía el dia d'ahir. Pues anem a veure, tampoc queda molt bé la jutge que li tinguin que dir, oiga, és que estos niños han dicho que està imputado i no és així. En definitiva, el que és trist és que la política sigui d'esta forma judicialitzada i s'intente raspar boig d'esta forma, no ho entenc. Perquè en aquest cas, senyor Raül, també el compromís va ser tan com he dit, no més ni menys, però tan com he dit, com Esquerra Unida. No vos vau pronunciar fins que no sabíeu exactament què és el que va passar. No, nosaltres també es van pronunciar. Sí, però no tan exageradament. No? Però nosaltres es pronunciàvem en la línia de que ens alegràvem per les treballadores, que per fi se'ls reconeixia i se reconeixia de que no s'havia obrat el que nosaltres enteníem i ells també entenien com a correcte, que era el tema de readmetre-les com una sentència anterior ho dia. És que si està desviant-se un poquet el tema de el que és la qüestió. Continua endavant la denúncia per desobediència. Continua endavant, perquè la jutge sí que veu indicis per admetre aquesta denúncia de desobediència. I és el que s'ha de parlar, vull dir, és el que s'interessa a tots. Clar, evidentment, jo estic convençut que si haguera sigut al revés, el Partit Popular li haguera faltat temps també per així, a dir, imputat el senyor Orengo, imputat el senyor tal, perquè és el modus operandi de dos partits grans. Vull dir, la passada legislatura era exactament igual. Estàvem en els jutjats i al final havies de fer un màster. La resta de formacions és que tenien la mala sort de no tindre un advocat dins de les nostres files o no poder-nos pagar un servei jurídic com cal, havien de fer un màster en dret per a poder valorar les coses. Estem en la mateixa situació, és el modus operandi d'ells, però el fons de la qüestió és el tema de les treballadores de les escoletes, perquè clar, parlem de defensar la ciutadania, però és que elles no són ciutadania, elles, les seues famílies,
ellas no són ciutadania. Elles porten dos anys d'agonia, dos anys d'agonia des que es va tirar en l'atur sense cobrar. I damunt en el drama, damunt kafkià, de que algunes d'elles, o la majoria d'elles, ara se'ls reclama, que Hisenda es reclama la part corresponent dels diners. No, vull dir, jo... He parat també en elles i les persones en les que he parlat me les crec. Van demostrar en papers que pagarà l'Ajuntament. Aquestes persones no han d'arribar a final de mes, no han de menjar. Aquestes persones no són ciutadanes de Gandia. No. Vull dir, clar, és que així estem parlant d'un delicte... De defensar l'honor, em pareix correcte. Alguna no és ciutadana de Gandia. ¿Vale? Alguns són ciutadans de Gandia, no? Algunes. Gasten diners en Gandia, evidentment, no? Gasten diners en Gandia, per tant tenen mateix... Vull dir, em pareix molt bé que el senyor Torro a partir d'ara faça per a defensar el seu honor que vulgui, però és que té la pell, a vegades sembla que té la pell també molt fina. I l'honor d'aquestes persones? Si tirem de meroteca, recordem tot el que s'ha dit d'aquestes treballadores, males treballadores, que el que volien era cobrar més del que cobrava, vull dir, s'ha dit barbaritats d'elles, que elles també tenen família, tenen fills. I d'aquestes persones no parlem de l'honor d'elles, de ciutadans de peu que no tenen res a veure, simplement estan defensant el seu lloc de treball. Més acertat o més, això la justícia està dient, però hem de pensar en elles també. Bé, dit això, jo penso que li correspondrà a vostè replicar, en aquest cas al senyor Raül, però abans té la paraula el senyor Nahuel, perquè tal com estan les coses, pareix que hem de dir tot el que diguem en pinces, siga qui siga, un partit, una persona, un dirigent. Bueno, és evident que n'hi ha que intentar ser el més clar possible. Crec que la jutge el que acaba fent és aclarar o rectificar un poc després de la demanda de l'advocacia, però com ha dit Raül, segueix endavant el procés per el tema de les coletes. Segueix endavant el procés i volia contestar-li a Javier Reig el tema de que no és l'únic cas on ens enfrentem a una qüestió jurídica. En el cas dels treballadors de Gandia Televisió va passar el mateix, al final s'acaba condenant a l'empresa pública i s'acaba veient que la gestió està mal feta un procediment que un ajuntament ha de cuidar en total responsabilitat perquè afecta a ciutadans de Gandia i a treballadors de Gandia que estan passant mal. Com ha dit Raül, jo també he parat en els treballadores i la veritat és que es troben en una situació dura, no? De veure com l'opinió pública juga, no? Tant un partit com l'altre es veuen tirant-se el baló cap a un costat i cap a l'altre, quan realment la realitat és que han sigut acomiadades d'una forma improcedent i que damunt no saben el seu futur cap on va, no? No saben com pot quedar aquest tema. Per tant, és una situació molt complexa i molt dura per als treballadors, com sempre, que acaben patint els problemes polítics de grans partits. Per part de l'Ajuntament de Gandia hi ha moltíssimes coses que dir. No pensem que sigui el PSOE a vegades l'únic que xilla o que intenta buscar la notícia. N'hi ha notícies en Gandia que són escandaloses, com pot ser, per exemple, que es paga un parc aquàtic, un projecte, amb diners de l'Ajuntament, abans de que es faci. Però són qüestions importants per recalcar que si tinguem que fer titulars, jo crec que faríem titulars tots els dies davant de les coses que subissin a aquest Ajuntament i que hem de denunciar i hem de dir com a roïns o perillosos per al poble. Si tenim temps també parlarem d'aquest parc aquàtic, el tenim en el temari. Ara, senyor Reix, si vol replicar al senyor Raül o comentar el que vulgui. Que efectivament no hi ha ningú problema en parlar del parc aquàtic i de la diferència de crítica del resto de partits en contra de les actuacions del PP i la falta de crítica en contra de les actuacions del PSOE quan portaven 28 anys fent el que els donava la gana. Jo, senyor Raül, el que dia, me pareix molt bé que vostè defensa les treballadores, però qui ha clavat la querella? La querella l'han ficat les treballadores? Les treballadores te l'han anat al juzgat? Ni una. La querella, no representen, perquè la jutge diu perfectament que no representa. Digue'm vostè si el Partit Socialista representa les treballadores. Ah, sí? Com si l'haguem presentat nosaltres. No, però vostè representa els treballadors. Si nosaltres haguem tingut diners també i possibilitats econòmiques, perquè ara això és un altre, haguem demanat també als jutjats. Alguna treballadora ha presentat la querella? Alguna treballadora ha firmat alguna querella? És la pregunta. Alguna treballadora ha firmat? Ni una. Vale? Senyor Nahuel, la jutge... Hi ha desobediència o no hi ha desobediència? No, ara te ho explicaré lo de la desobediència. Senyor Nahuel, la jutge rectifica d'ofici. Lo dice en el auto. És la mateixa jutge. I d'ofici es dona compte del seu error. No n'hi ha papers presentats per ningú abogat del senyor Torro. Però és error d'ella, no és error del Partit Socialista. És error del Partit Socialista en quant un senyor que és professional del dret ix a dir mentides. Però si rectifica ella vol dir que inicialment estava donant una informació confusa o que podia donar una interpretació. Però el que no pot ser un senyor que és professional del dret i encara ficar-ho més. Si no arriba a ser professional del dret,
Ah, val, clar. Vale. I en tot cas s'admetiria. En tot cas s'admetiria, Raül. Però un senyor que és professional del dret no pot dir a dir aquestes mentides. Després, que sí, que efectivament es continua, la senyora Xuxa diu, no admito ninguna de les querelles presentades, però sí que n'hi ha una sèrie de documents i tal que podien pensar que efectivament tindrien que continuar com a una denúncia. I en el seu cas, una denúncia per desobediència, mai per estafa ni falsedat document públic, que no existeix, i per desobediència. Li dic jo a vostè també que la desobediència no existeix, que des d'ara, perquè vaig entrenant-se en el tema, o sigui, d'ací a que llegui, jo li explique, d'ací a que llegui la resolució del jutge, jo li explique. A veure, no pot haver desobediència mai en la vida, en quant l'Ajuntament el que ha fet ha sigut actuar dins del seu dret a presentar recurs contra totes les situacions del juzgat. Jo el mateix que si a vostè ara li té una sentència en contra i recurreix en apel·lació. És desobediència, vostè ha recurrit en apel·lació. És el seu dret a apel·lar, és el seu dret. És el seu dret a anar si fa falta al Tribunal Suprem, és el seu dret. I això és desobediència? No. Ara bé, quan es produeix un delit de desobediència? La desobediència s'haverà produït si efectivament el mateix jutge de l'O social haverà advertit, haverà requerit a l'Ajuntament de Gandia i dir-li, oiga, a la pròxima vostè incurrirà en desobediència. I seria el jutge del juzgat de l'O social qui faria unes diligències que s'enviarien al juzgat d'instrucció dient, estos senyores han fet desobediència. No n'hi ha ningú requeriment per part del juzgat de l'O social número 2, no n'hi ha ninguna diligència oberta per al juzgat de l'O social número 2 dient que s'ha desobeït ninguna de les seues actuacions o ninguna de les seues resolucions. Per tant, jo li dic, i li dic oui, perquè d'ací allà vaig a estudiar-se-lo, si vol, ¿vale? Perquè després no diga que i si després no ho sabe. Jo li dic que desobediència no n'hi ha. ¿Vale? I s'han tornat a enganyar la jutge també ahir. La jutge té que fer actuació. Que s'ha de presentar la querella contra la jutge, al final, sembla. La jutge té que fer actuació i a mi em pareix molt bé que la jutge investigui. A més, la llei d'enjutjament criminal li diu, oiga, quan usted tenga una notícia que pueda ser, averigüe. I està fent la llei el que diu la llei. Ara, jo li he de dir, ja des d'ara li dic que desobediència no n'hi ha, en absolut, total i absolutament tranquil. Respecte de tot el que està dient, que si tal, a veure, el que els treballadors tinguin que tornar a Hacienda quantitat alguna, es va demostrar en una roda de premsa presentant els papers que l'Ajuntament es feia càrrec d'això, amb el qual els treballadors no tenen que tornar ni un duro. Jo crec que ells ja ho han assumit, si vostè torna a repetir-ho, quan ells van assumir... Estic parlant de l'angoixa que es va crear... Però l'angoixa va ser, jo no sé per què, perquè sabien perfectament que l'Ajuntament es feia càrrec d'això. Algú el va assessorar mal assessorat. Després, de la readmissió que va fer l'Ajuntament, és curiós que el Partit Socialista parla sempre de 12 treballadores. El Partit Socialista mira el seu, únic i exclusivament, les seues treballadores. Però n'hi ha 17 treballadores, 17, no 12. El Partit Socialista demanarà perdó a 12, però deixarà 5 fora. I el Partit Socialista continuarà fent el que ha fet fins ara, només preocupant-se de les d'elles. I el resto de ciutadans no tenen ningú problema. N'hi ha 17 treballadores. Curiosament, de les 17 treballadores, les úniques que diuen que no estan més readmitides són 12. Les altres 5 admitixen la readmissió. On està? Digamos que jo no puc recurrir a això quan unes persones diuen que estan readmitides i aquestes me diuen que estan mal readmitides, no puc recurrir a això, no puc defensar-me. Després, n'hi ha reincorporació, saben vostès, perquè vostès estan dient que han parlat amb els treballadors. Des de quan no han parlat amb els treballadors? Des de quan? Farà temps, perquè vamos, este tema, els treballadors saben perfectament que n'hi ha conversacions entre el govern municipal, UGT i representant de les 17 treballadores. ¿Vale? I que n'hi ha una sèrie de compromisos adoptats i que aquests senyors cobraran tot el que els deu sense ningú problema i ho saben perfectament. Saben que n'hi ha una... Quan cobraran? Quan acordem entre les dues parts que per això estem parlant. ¿Vale? I a més d'inconformitat de les treballadores, que això és molt important. Con lo cual, dir que este govern no ha fet res, me pareix que no és correcte. Bé, dit això, si voleu, vos permetís que un minutet per a cada un per a posar punt i final al tema, Nahuel, perquè estem parlant del senyor Mascarell, però quina opinió té vostè respecte a Diana Morán, que també va fer una valoració. Jo no sé, ahir sí que podríem dir que com és enginyera no sap de lletres, no sap de dret, però va recalcar i va recolzar paraula per paraula del senyor Mascarell. A sabiendes o no a sabiendes? Bueno, no ho sé, tampoc crec que jo tinga que estar així parlant contínuament del Partit Socialista. Ens agradaria que estigueren així
explicant la seva postura. Nosaltres parlem de la nostra postura davant de l'Ajuntament, que és en el qual estem... Vostè la seva opinió com a Esquerra Unida. Sí, la veritat és que no m'he entrat a valorar l'opinió de Diana Morant. Pensem que actualment en l'Ajuntament s'ha de ser crític i suposo que ho haurà sigut. Tal vegada no està al punt d'arribar a passar-se en certes coses, com pot ser el Mascarell, però pensem que la situació social de Gandia requereix una oposició molt forta i molt digna per criticar les coses que no s'estan fent bé. El que volia dir-li al senyor Javier Reig és que aquestes converses amb els treballadors i demés sembla que tarden, no? I les indemnitzacions tampoc arriben, mentre que altres coses, com pot ser una... I vaig a canviar un poc de tema i ho tornaré a fer, com per exemple un projecte de la UIR on s'ha de donar 40.000 euros, sí que es fa ràpid i sí que s'avança. Per tant, quan l'Ajuntament vol, agafa un ritme i quan és pensar en els treballadors que no els agrada perquè tenen un color polític diferent, el procés és molt lento, durader i mai s'aclareix. Bé, dit això, senyor Raül, mos queden 2 minuts per a posar punt i a part, ràpidament. Sobre... Jo també demane, vull dir, que s'acceleri el procés de readmissió i indemnització de les treballadores, perquè torno a recordar que porten 2 anys l'agonia d'aquestes persones, les que tenen famílies, i jo, com parlen elles, també conec casos de famílies en les que afectats per altre ERE, per algun altre ERE, l'altra part de la família, l'altra parella, tampoc també està en el carrer. Vull dir, són famílies que estan passant-ho mal, i com l'obligació d'un govern és velar per la ciutadania, el govern i l'oposició velar per la ciutadania, doncs entre tots hem d'intentar solucionar aquest tema en la màxima celeritat possible, és el que demana. L'últim minut del tema per a vostè, senyor Pérez. Pot ser que equivocadament vaig a UGT clavat un poquit la pata en aquest tema? No, sí, cada un té les seues responsabilitats, uns més, altres menys, ja ho hem comprovat, que no són 12 sinó 17, uns defensen altres i altres no. Aleshores, el que es tracta en definitiva és de pensar en el cap gelat. A ninguna de les parts, suposo jo, els interessarà allargar tot això durant 2 anys. A ningú, ni a l'Ajuntament ni a les treballadores. Si s'ha allargat és perquè alguna cosa no quadrava. I a la fi, si estan apropant-se postures i va cap a un punt, deixem que treballi, perquè potser també hi ha gent que no li interessa que s'arribi a un acord i que s'acabi el tema de les escoletes. Si no, tindré que inventar-me un altre. I això també ha de tenir clar, eh? Què passaria si s'acaba demà el tema de les escoletes? Perquè en aquest cas, 30 segons, senyor Reig, hi ha algun interès particular o personal o crides com es crides de que aquest tema arribi fins a les eleccions? Jo penso que sí. A veure, si Compromís ha parlat amb les treballadores, si Esquerra Unida ha parlat amb les treballadores, imagina que el PSOE tindria que haver parlat també amb les treballadores i haver entès que estaven en negociacions. Justament en el mes de juny, quan es presenta la querella, estaven les negociacions molt avançades. Claro, nosaltres vam dir, no podem negociar en una espasa damunt, però encara així negociem, no hi ha cap problema. I, bueno, pues, està clar que el Partit Socialista no li interessa. Com no li interessava el tema de les factures, fins que per fi s'ha aclarat el tema de les factures. Eren 2 temes que tenia, l'empresa pública, les factures de les empreses públiques i ara li queda les escoletes, únic i exclusivament. Quan el tema de les escoletes s'acaba, ells s'han acabat, perquè oposició realment el Partit Socialista no n'ha fet ninguna, ni una en aquesta ciutat, ni una, ni ha sabut fer-la. I, doncs, pues, aquest és el problema que tenim. I realment, senyor Navarro, el problema està en que no s'ha arribat a un acord antes, quan vostès diuen que s'adelantarà el tema, no justament per al govern, ¿vale? Perquè el govern va ser una sèrie de proposicions que no van ser admitides per la representació de les treballadores. Per què? Pues perquè imagina que a algú li interessa que efectivament això es retrasi. Però jo l'ho dic sempre, si és que el problema este, l'únic que no beneficia absolutament són les treballadores. Les querelles, elixir en la premsa cada vegada, a qui no li interessa i a qui no li fa bé, és a les mateixes treballadores. Tornar a retraure el tema cada vegada i que el senyor Mascarell diga, diguem mentides, i que tal, i que qual, a les úniques que perjudica no és el Partit Popular, com s'ha vist, sinó, efectivament, a les mateixes treballadores que no es mereixen aquest tracte per part de determinat partit. Bé, dit això, tens de fer una brevíssima pausa i tornem d'immediat amb més temes, així, a la cafetera.
Tornem amb tots vostès. Ja han vist que el tema portava coletilla perquè era important i, bueno, d'una manera o altra, des de sí, des de punts de vista prou diferents, s'ha analitzat el tema de les escoletes, de la imputació, etcètera, etcètera, però cal posar la puntilla, cal rematar que les úniques persones que avui actualment estan imputades per part del Partit Socialista és el senyor Orengo i la senyora Ana García, i el senyor Mascarell està condemnat. A partir d'ahí, que cada un s'agrane la casa. Senyor Nahuel, vostè, que és un home de món, suposa que sabrà que tot el món, valga la redundància, té dret a saber, però pareix ser que no és així, perquè els estudiants de l'Institut Tirant lo Blanc i els del CSI.com pareix ser que sí que sabien nadar, mentre que els del British School no saben nadar, perquè era una zona inundable, que després no és zona inundable. Ara tenim que parar les obres perquè el senyor de Compromís diuen que això és un desacato a l'autoritat. Què és el que passa? Per què abans sí i ara no en el tema d'una zona inundable que durant 25-30 anys no ha passat res, ni possiblement podia passar res? Bueno, jo no crec que la manera d'analitzar l'actualitat política hagi de ser aquesta, no? La veritat és que ens trobem actualment en Gandia i també passa a vegades en l'estat espanyol que quan es vol defensar una postura que s'ha fet mal, es recurreix a una legislatura anterior o a un partit que ha tingut alguna responsabilitat anterior per intentar argumentar a favor d'una errada que es fa. Això és, en política és molt lamentable perquè ens lleva claritat, no?, de la realitat. Jo pense que si mirem, hem de mirar avui en dia les postures que hi ha i la realitat que hi ha. En el tema de la UIL passa el mateix. Nosaltres mai hem estat en el tema de la UIL en les últimes legislatures quan es va declarar el percentatge urbanitzable, però sempre ens acusen de dir-nos que quan estava el PSOE no eren suficientment crítics. Pues pensem que la manera de ser ara... Vostès s'havien anat en les mans netes perquè no tenen cap de responsabilitat. Correcte, nosaltres no tenim cap responsabilitat, però també sabem que el que hi ha que mirar és avui en dia com està el tema. I ens alegrem de si el Partit Socialista o qui siga ara mateix està en contra d'unes urbanitzacions com la de la UIL. En aquest cas és el mateix. El que es preocupa és que actualment l'Ajuntament de Gandia no és capaç de fer les coses com toca. I com toca vol dir fer un projecte d'un col·legi, un British School o com es diga, en aquestes preses, en aquestes formes, en les quals ni tan sols està observat que aquesta zona és inundable. Són qüestions que un ajuntament no pot tindre. I per tant, nosaltres, si Compromís ho denuncia, ens alegrem perquè estem d'acord amb ells i pensem que l'errada és molt gran. I per tant, l'argument de com abans no es va fer, cosa que també és discutible, no serveix en aquest cas. Serveix la responsabilitat de dir, hem fet les coses mal i hem de rectificar. En este cas, ara parlarà vostè, senyor Navarro, perquè crec que les crítiques de Compromís són prou dures, però, senyor Pérez, així el que està claríssim és que el Partit Socialista en el seu dia va oferir aquests terrenys a una universitat catòlica. Ara resulta que hi ha una empresa que vol portar a terme un British School, un col·legi anglès, com vulgui dir-ho, i el que abans era regalat ara es torna en crítica. És que vivim en el país de les meravelles, de Llupi o de Bob Esponja. Sí, per això ho puc comprovar, com diu Nahuel, és que l'Ajuntament feia abans les coses mal, esta boca no és mia. Ningú partit ha dit que el CSI.com o que el Tirant lo Blanc està en zona inundable, i tot i ho sabem, ningú. Aleshores, l'Ajuntament de Gandia no feia bé les coses, però ara les té que fer bé. Antes podia fer-ho donar la gana, però des de 2011 per ací les té que fer bé. Lo mando i firmo en Gandia. No pot ser, no pot ser. Que antes es feia tot mal i ara s'ha de fer tot bé. És a dir, si és una inundable, que tots sabem on comença el barranc de Beniopo i on acaba el barranc de Sant Nicolau, si tots hem vist com el pont de Serralta se l'emportà a l'Auvia, tots ho sabem. No han aportat res a això. I més quan s'ha dit que el decret es fa, en aquest cas, no afecta a aquesta zona. Ningú parla del CSI, ningú parla del que ha costat a tots els gandians el juí de 1,2 milions d'euros de la parcel·la que n'hi ha al costat del Tirant lo Blanc plena de brossa. No han anat ni a tallar-la. És a dir, oiga, mire, ja està bé, posem la careta rogeta de quan en quan, que per això són rogets. És a dir, ara resulta que algú, Partit Popular, mala sort, vol fer allí un col·legi anglès i ja no sirve, ja no pot ser allí, no pot ser, s'inundarà el terreno, ja no pot ser, a Xina no poden funcionar. Tu no pots deixar que un govern, ho faça bé o ho faça mal, lligar-li les mans d'eixida. Ja lo que s'estampa, deixa lo que ho faça mal, que ja ho pagaran les urnes. Tenim una responsabilitat també de dir... Els actes quantes té responsabilitat? Però parlem d'ara, estem en 2014. Ah, d'ara, d'antes portem, no interessa. Claro, és que d'antes no interessa. Portem 3 anys de legislatura. Evidentment. Jo crec que ja està bé de parlar de governs anteriors. És que això el que molesta la ciutadania. Claro, no parlem, claro. Estava fent mal,
mut. Claro, parlem de ara, claro, porque ahora es cuando toca. Y en este caso el Col·legi Inglés, al igual que la Universidad Católica, que la portaba el PSOE, preciós, perfecte, cap problema. I regalat. I te'n diré una altra, perquè te l'apuntes. El coste cero no lo va a inventar Arturo Torrón. Ya te explicaré aquí. Bueno, pues ahí queda una incógnita, porque en este caso, señor Raúl, Compromís ha anat un poc més enllà, perquè ha tachat com a que hi havia indicis de prevaricació. Immediatament el senyor Toni Abad ho va desmentir i va comprovar tota la ciutadania de que de prevaricació res de res. Serà la seva versió de moderador del programa, jo no? Jo li pregunto a vostè. La ciutadania ha comprovat, la ciutadania té... Home, jo li dic per, per els datos que va trobar el senyor Abad. La ciutadania té les manifestacions de Compromís i té les manifestacions del senyor Abad. I la ciutadania, en tot cas, és sobirana per a jutjar qui considera que té raó. De totes formes, nosaltres ja ho tenim en serveis jurídics també per a, perquè si he detectat indicis, i serà un jutge el que resoldrà davant de les diferents irregularitats. Vaig a per davant el concepte de democràcia, no? Vull dir que així l'oposició ha de callar i deixar que governi i que s'enganyi, no? Home, no? La nostra obligació, com a, perquè és el que feia el Partit Popular a passar la legislatura també, o el Partit Popular a passar la legislatura l'únic que feia era fer soroll i posar entre bancs. És el que feia el Partit Popular, el senyor Reig, a passar la legislatura, posar entre bancs, posar pedres, no? Vostè el que feia era, dic jo, exercir la seva responsabilitat d'oposició, que és velar per una bona gestió, i on hi ha irregularitats o indicis d'irregularitats o detectem que les coses no es fan bé, és la nostra obligació. Vull dir, quin paper faríem nosaltres en democràcia, no? Si nosaltres no denunciarem coses que no estan bé, entre altres coses, perquè si s'anaren informant, potser tot seria més fàcil, no? Si se feren comissions quan tocara, s'anaren informant d'aquestes coses, no tinguin que estar sempre demanant informes, demanant expedients. Jo no sé, la meva portaveu, Lorena Milbaques, les vegades que ha pujat a l'urbanisme a demanar informes, i quan no està un funcionari, el regidor no està, que és el que ha d'autoritzar, l'altre no està, falta un document, on està, o tal, les vegades que haurà pujat ella per a poder veure la documentació i poder extraure conclusions, per a jo denunciar abans de temps i jutjar les coses sense tindre-les. Va, jo el que vull comentar a grans trets, vull dir, és que tot el procés del Col·legi Anglès, el que nosaltres ja d'entrada, a partir d'estem en contra, totalment en contra, aquest procés està plegat d'irregularitats. Vull dir, primer, es fa l'adjudicació de la concessió abans de fer, abans de fer la tramitació de l'expedient urbanístic. Això està ahí, vull dir, l'expedient urbanístic no se tramet fins al 7 de novembre. I l'adjudicació de la concessió es fa l'11 de setembre. Primera. Segon, hi ha també un informe de Cristina Serrano, vull dir, no vaig a ser jo el que diga la proximitat d'ella, vull dir, el seu paper històric, no? en el Partit Popular, això és objectiu també, un informe també molt, molt surrealista per part d'ella. I després el tema de la inundabilitat, és que no ho diem nosaltres, és que després ho diu la conselleria, perquè el que no es diu, per allò del tirant lo blanc, és que la conselleria el que diu és que posteriorment ha hagut un decret posterior en el que sí que se diu que no se pot construir un centre educatiu en zona inundable, i és la conselleria la que parla de que la que diu textualment, vull dir, no sé si m'ho he inventat jo l'informe de la conselleria, que la parcel·la de l'Ajuntament de Gandia pretén ubicar un centre educatiu és inundable. Vull dir, clar, és que nosaltres quan ho diem és perquè diu la conselleria. I després el tema de la renúncia, vull dir, s'ha iniciat tot el procés sense acordar en l'empresa que ha de renunciar a possibles indemnitzacions posteriors si el procés se paralitza. No, se l'ha dit que tira endavant. Això qui ho pagarà? L'Ajuntament. Tal com està el procés ara, ho té que pagar l'Ajuntament, és a dir, la ciutadania dels seus impostos. És el que nosaltres detectem com a irregularitats. I bé, el senyor Toni Abad ha dit la seua, nosaltres hem dit la nostra, però nosaltres estem mirant-ho ja per a portar-lo als jutjats, perquè considerem que és flagrant, i hi ha un jutge que decidisca. A mi, en aquest cas, senyor Reig, el que em crida poderosament l'atenció és que quan ix l'oposició a denunciar qualsevol tema, en irregularitats, prevaricació, alevosia, etc., en aquest cas el govern no tarda ni 30 segons en demostrar, en papers en la mà, que estan equivocats. Això és... No sé, es veu directament de que poc o res n'hi ha cap a gaire. És el que diu vostè, no? Perdona, jo estic preguntant ara al senyor Reig i que contesti després... La pregunta porta... La porta... No, perdona, és que estic dient-li que tarda tot o res en presentar-se en datos en la mà. Si tingueren algo que amagar, tindrien que buscar-los, inventar-los o confeccionar-los. Això és veritat. Efectivament, nosaltres quan eixim alguna roda de premsa perquè ens han atacat d'algo, sempre eixim amb els papers en la mà, demostrant que efectivament el que estem fent ahí està, no amaguem res, els donem sempre còpia a la premsa de tot el que siga i n'hi hagi que donar, per tant, no tenim res que amagar. Jo m'alegre, senyor Navarro, que ja per fi tinguem servei jurídic, com antes ha dit que no, Ariane T podrà estudiar també el que estàvem parlant tant de la desobediència. Millor el servei jurídic li dona la raó a mi, no ho sé.
Yo, Nahuel, ah, yo, sí. El, a ver, yo no di que no tenga que ser aicina, que ahora no tienen que hablar només de ahora. A ver, el Partido Socialista está 28 años gobernando y en 28 años no se ha enterado que la zona es inundable. Y resulta que en 3 años se ha enterado. Eso huele muy mal. Huele muy mal. A ver, señora, bueno, no, el edificio... No, no, no es igual de greu. Vull dir, no, no. Me greu es que el ayuntamiento, que tiene esa responsabilidad, no siga consciente. ¿Y antes no la tenía? Antes la tenía también. Ah, vale. Pero pues, no puedes justificar si algo es fa no. mal porque abans haya fet mal. No, no. Es que es muy greu, eso es muy greu. No. Que diu que no es pot... No hi ha un decret posterior a la construcció de l'Institut Tirol Blanc. Sí. Que diu que posterior que no es pot construir... I el CCI? Posterior al CCI no hi ha un decret que diu que no es pot construir cap centre educatiu en una zona inundable, eso no és. I quines mesures va adoptar el Partit Socialista? Quines mesures va adoptar el Partit Socialista perquè per lo menos previndre alguna inundació? Ni una, ni una medida. ¿Vale? A veure, estem fent un edifici nou? No estem fent ningun edifici nou, l'edifici està fet, està ahí. Con lo cual, com hi anar a criticar que si és inundable o deixar de ser inundable? L'edifici el van fer ells. Com tenen que girar darrere? No estem fent ningun edifici nou, és el mateix edifici. Estava a on estava. Estava a on estava. Estem fent una remodelació era vale, eh? Esteu remodelant-lo i convertint-ho en centre educatiu, vale, l'aniran xiquets. Però està fent-se una construcció nova? No, és la mateixa construcció que porto feta 28 anys, o menys. Però la mateixa construcció, con lo qual, que ara es vien a criticar, una altra cosa seria que estiguin fent una nova. Però vamos, que a més es vien a criticar ells, que van fer l'edifici, ells, que es van comprometer en una ampliació de l'edifici a posteriorment de saber que era inundable. Expropien, i aquesta expropiació ens ha costat als ciutadans de Gandia, i aquesta expropiació ens ha costat als ciutadans de Gandia 2 milions d'euros. Ahí no critica ningú, ahí no hi ha ninguna crítica. Els ciutadans de Gandia han pagat 2 milions d'euros de l'expropiació, de l'ampliació del CCI que anava a fer el Partit Socialista. Critiquen això, no? Va haver crítica del PP en el seu dia? El PP en su día no podía ver porque no estaban, no donaban información. Pues y es por lo que decía usted antes. La señora Lorena y tampoco también, doneu ara, vosaltres. En la anterior legislatura, no le donaban ningún papel. Y tampoco doneu cap ara, que esteu en el govern, vale, que pero es lo que no ho ha pres. Yo no vaig sentir el compromís en la legislatura pasada que hiciera per lo menos comissió al PP a dir que no me donaban papel. Sí, Paul, es que no pot ser, que pa uno soy bueno y pa otro soy malo. Ens juguem algo tu i jo, anem a la hemeroteca i ho mirem. Totes les denúncies nostres i les vostres. I les voltes que hem parlat d'alguns temes d'estos, o no? Sí, que Javier, que jo tinc memòria. Canviem els parells de tema, senyor Pérez, perquè ara anem a parlar de tramvies. Anem a parlar, en este cas, d'un vagó del tramvia de 3 milions d'euros que, en comptes d'anar a eixe vagó pintat per no sé qui, perquè no m'atrevis a dir inclús ningun nom, es farà una remodelació, ja era hora, del col·legi Cervantes. 50 anys el contemplen, caient-se a trossets, i ha sigut, en este cas, el pla confiança, el que ha de intentar aportar aquests diners, que de fet ja estan ahí, per a que siga una realitat. Bé, en este cas el projecte era del tramvia de 16 milions d'euros, que era un tramvia a la mar, i que s'acabava en el centre social, que no portava a la platja, que d'ahir s'havia allà, i que al final no arribava al final de la platja. Doncs bé, es van agarrar aquests diners i es van canviar un tramvia per 10 projectes per a Gandia, al final eren més. En definitiva, és criticable, com tot. Si li busquen punta, buscaran que és que ho avança l'Ajuntament i la Generalitat està a quebrar i no lo pagarà, ja verem, total, volantins sense mans, però el que interessa a la ciutadania és que el Col·legi Cervantes o la plaça del Jardinet està remodelant-se i és el que toca. Benvinguda siga aquesta notícia, perquè ojalà s'haverà fet antes, manara qui manara, perquè no només els xiquets que saben o no nadar tenen problemes, sinó també els de Cervantes que han anat a un centre que fa anys necessitava una remodelació. I benvinguda sigui una notícia positiva, que a hores d'ara també tirem a faltar que alguns diguin, sí, muy bien, se va reformar el Col·legi Cervantes, 10 punts. Pues ese muy bien estic segur que li ho dirà el senyor Nahuel, ho estan en contra vostès. Sí, està fent el correcte, no? Jo crec que quan es fa el correcte en política s'ha de deixar i s'ha de dir bé, està fent el correcte, que és el que hauria de fer un ajuntament. A remodelar col·legis i arreglar les coses que estan deficients i intentar millorar-ho.
evidentment, nosaltres pensem que actualment la Generalitat està fent unes retallades en educació i no està siguent responsable en els centres públics, però en aquest cas ens alegrem de que aquest col·legi se remodeli. Pensem que en Gandia n'hi ha altres temes i altres projectes que sí que són més irregulars i que sí que són més criticables, com he dit abans, el tema del parc aquàtic i altres temes que sí que ens oposem i estem ahí, estarem ahí oposant-nos fins al final com a demòcrates que som i persones crítiques en l'actualitat. I vull puntualitzar una cosa que he dit abans Miguel Pérez. Crec que és molt greu que se legitime que algo mal se puga fer perquè abans s'ha fet mal. Això, per favor, jo crec que hauríem tots evitar-ho. I quan dic tots, perquè la gent està començant a fartar-se i a vegades sembla que quan no estigui el PSOE no n'hi haurà cap altre argument que eximir. Per tant, siguem responsables com a polítics i parlem de l'actualitat i de que actualment s'han de fer les coses bé. Pues tornem a aquesta actualitat, senyor Navarro, i aquest col·legi que pense que vostès no estan tan d'acord com està el senyor Nahuel. No, nosaltres també d'acord. Evidentment, si la Generalitat ja ha consignat una partida, hi ha un compromís de la Generalitat i es veu ja en els pressupostos, que és el que nosaltres volíem veure-ho, és quan nosaltres ens alegrem, evidentment, i el que diga el contrari, mentís. Ho dic perquè quan nosaltres vam fer la nostra matisació pel que fa al Col·legi Cervantes ja van aparèixer els fullets, aixòs que després ningú sap de qui són i de tal, on diu que PSOE i Compromís estan en contra de la remodelació del Col·legi Cervantes, les coses de la vella política, no?, que feia el PSOE en el seu moment i ara fa el paper, i PP criticava com feia el PSOE i ara allò que estaves comentant tu. Nosaltres ens alegrem totalment, totalment. Nosaltres el que diem és que consideraven que era perillós, una temeritat, avançar els diners sabent com està la Generalitat sense tindre una consignació pressupostària de la Generalitat. Evidentment, existir la consignació pressupostària endavant. Però és que no ho diem nosaltres. És cert o no cert que hi ha informes jurídics i en l'Ajuntament que diuen els funcionaris adverteixen de la perillositat d'avançar uns diners? És cert o no és cert això? Entonces nosaltres el que fem, quan hicim en roda de premsa, perquè nosaltres també hicim en papers, nosaltres hicim que en base a aquests informes dient que era una temeritat avançar els diners. El que havien de fer era apretar a la Generalitat perquè és que era la consignació pressupostària, perquè no ens creguem res sense consignació pressupostària. I m'agradaria que la Generalitat fes el mateix en les ajudes als dependents, en les ajudes als habitatges. Que fera el mateix, que fera consignacions, no es creguen res, perquè sempre estan prometent. Aleshores és evident que nosaltres desconfiem d'aquestes coses. Ara ja està la consignació pressupostària, poquet, he vist jo per ahir, no? Si no m'enganyes, consignar 70 i algo mil euros de moment, ens agradaria que la consignació fora més gran, però estigui de tota la tranquil·litat de totes les obres, i ja està. Jo, en aquest cas, vist de la meva ignorància, m'agradaria que vostè em comentara una cosa, senyor Res, perquè quan l'oposició, lògicament, critica qualsevol cosa que encara està per veure, per fer, per mirar, i després si es contoca, que és el col·legi Cervantes, perquè un dia en el pleno no s'alcin i s'aplaudissin tot el que abans criticaven. Que ho ha aplaudit o que s'ha aplaudit, pregunte. Que rectifiquen el fullet i les declaracions que van fer també el Partit Popular dient que nosaltres estàvem en contra del Cervantes, que això també estava en premsa. En aquell procés... Jo rectifique així públicament, Una vegada està la consignació pressupostària, nosaltres totalment d'acord, endavant. Però és que jo no em refereix ja a Compromís, em refereix que en general que critiquen les coses, les posen en evidència abans que ocorrega el que realment pot ocórrer, que és això. Una realitat, i penso que és superpositiva, primer per a Corea, després per a Gandia i després per a qui vinga. Senyor Reis, perdoni, la seva paraula. Me començo parlant del tramvia. El tramvia, han parlat de 16 milions d'euros, però 16 milions d'euros únic i exclusivament eren les vies. I en 16 milions d'euros aconseguim únic i exclusivament les vies. A més, en un estudi de valoració econòmica que era deficitari per a l'Ajuntament de Gandia en prou diners. Què vam fer nosaltres? Només arribar al govern. S'acaba el tramvia, i anem a utilitzar els 16 milions no en una única i exclusiva obra, sinó anem a utilitzar-la en diverses obres en benefici de la ciutat. Una d'elles és el Col·legi Cervantes, com va ser també el Sant Francesc de Borja. Normalment, senyor Navarro, quan nosaltres actuem i s'actua en el Pla Confiança és quan han parlat un munt de vegades en la conselleria, han presentat els projectes i la conselleria ens diu que sí. No obstant, tenir la precaució també de no començar a actuar si no tenim l'RC de la conselleria davant. ¿Por qué? Porque saben que entonces el dinero bueno, lo subimos ratos a esperar a lo que venga. Pero yo le puedo decir que no es fa ninguna obra del Plan Confianza sin que efectivamente tengamos el compromiso del RC de la Conselleria per davant. Con lo cual, ahí es cuando actúe. Y lo que estén fent es transformar unes vies que costaven 16 millones de euros, transformarlo en moltes actuacions en benefici de ciudadanos de Gandia y en distintos barrios, que es lo importante. Bé, doncs dit això, si vos pareix, canviem de tema, perquè tinc dos temes importantíssims i voldria, rapidíssimament, perquè el temps se mos va de les mans, que els
que ens toquem ràpidament. Senyor Pérez, acte institucional del 9 d'octubre, boicot, com sempre, para sempre, hoy me quiero enamorar, de Compromís i de PSOE. Què és el que passa? Que hi ha valencians de primera, de segona, de quarta, o què és el que passa? No seré jo qui qualifica els valencians. Els valencians som tots i cada un sent la valenciania conforme vol i els dies a l'any que vol i les hores que vol. No obstant això, sí, lamentar en aquest aspecte que uns acusen que és un acte de partit, altres no van perquè si són rojos, blaus o grocs, però en definitiva el que hi ha que veure és la institució. Si l'Ajuntament de Gandia està constituït en plenari, t'agradarà més o menys el que es diga, més o menys les exaltacions a la senyera, al rei Jaume o a l'entrada en cavall l'any 1238. Però, clar, s'ha de respectar sempre la institució. Després, una vegada acaba l'acte, agarres els micròfons i dius del mal que té que morir el governant o l'alcalde o qui estigui al front, que hagi dit o hagi fet de su cap a un sallo aquest acte. Però com a institució, com a gandians, haurien d'estar els 25 regidors allí. Qui no està i no va, doncs jo en aquest aspecte respecte les decisions de cada un, encara que no les compartisca, i després, doncs, evidentment, més ens sorprèn el PSOE, que redacta una nota de premsa i després diu, ai, m'he equivocat. Tenia que dir que anava a la processó cívica i després veu que algun tiró d'orelles o alguna crida de blanqueries o a saber qui va dir no, ni a la processió. I en aquest cas van emetre una altra nota dient que s'havien equivocat ells mateix al fer la nota dient que anaven. Senyor Navarro, el problema s'hi radica en que, bueno, pense que és una processó per a tots, és un acte per a tots els valencians, siguin del signe que siguin. I desgraciadament pense que Gandia és l'única ciutat de la comunitat valenciana o del País Valencià, com vulguin dir-los vostès, que passa això, no? Perquè en altres poblacions, en la mateixa diversitat política, tots van a aquest acte. Bé, jo també estic d'acord en que cada un viu la valenciania de la seva manera. Nosaltres tenim la consciència ben tranquil·la perquè pensem que demostrem cada dia de l'any, jo suposo que com molts dels que estan ací, la nostra valenciania. Ara explicaré el que va passar. Això que diu que, com sempre, Compromís, el moderador... Modera d'aquesta forma tan... Jo tinc que donar la meva opinió, senyor Navarro. La teva opinió, com sempre, Compromís, no participa en el plenari i tal. En estos tres anys... Jo feia a vostè... No jo dic més major, que sí, que és un poc més major que jo, però un poc més de memòria, no? Perquè nosaltres hem assistit a tots els plenaris institucionals llevat dels últims plenaris. Per què? Dels últims tres plenaris. Per què? Perquè tenim mania al Partit Popular... És perquè tenim mania al Partit Popular? No. Però, a veure, en què estan en contra? Jo explicaré el procediment, perquè el que estem en contra és que s'insulte, s'emmespre i s'insulte a la gent també que nosaltres representem, a aquesta part de la valenciania, que també s'ha de tindre en compte. Estem farts de que se'ns insulte per segon any consecutiu. L'any passat va ser encara més descarat, l'any passat, perquè estava jo, vull dir, va ser unes hores abans del plenari institucional, se'ns envia, se'ns deixa... Així teniu el manifest institucional que representa a tota la ciutadania, no només als votants del Partit Popular, a tota la ciutadania. Així està el manifest institucional que teniu que signar en el plenari. I què diu aquest manifest per a que vostès no acudisquen? No entrem en les formes. La gent entendrà, estem parlant de les formes, la gent entendrà que com a mínim, això ho entendrà, perquè en els altres ajuntaments on se diu que governa Compromís i està Compromís, s'ha consensuat els manifestos, que és el que es feia així sempre, consensuar. I ahí està el Partit Popular també. I se consensuava i no hi havia cap problema. La gent no costa res convocar una junta de portaveus i fer un manifest de mínims que contente a totes les parts, a tots els representants de la valenciania. I després, en el plenari, una vegada se llegeix el manifest de mínims, cada representant de la ciutadania fa la seva aportació i fa la seva forma i explica la seva forma de veure la valenciania, de viure la valenciania cada dia. Anem acabant, senyor Navarro. No, pegant-se, vull dir, en el cor, no, en el pit, ese dia i després, per exemple, l'Ajuntament, jo dic perquè com està així, després tots els comunicats de premsa, totes les comunicacions en castellà, perquè només se'n recorden d'escriure... Ah, ese dia sí, tot ese dia, totes les comunicacions de l'Ajuntament de Gandia i les xarxes socials, totes estaven en valencià. A partir d'aquest dia ja, totes en castellà, perquè torna la normalitat a la valenciania. Ens queden 3 minuts, conseqüentment, per favor, senyor Nahuel, l'1 i mig que li correspon. Sí, bé, nosaltres pensem que un acte oficial
un acte d'aquesta forma s'ha de fer consensuant-se. I nosaltres, l'any que ve estem governant en Gandia, el que farem és intentar fer un acte cívic el més plural possible, entenent les diferents ideologies o maneres de pensar que contempla un ajuntament. Pensem que actualment a Gandia no se fa aquest consens, no se busca aquest consens, se busca la crispació, inclús en un 9 d'octubre, on cadascú pot sentir la valenciania, que crec que hi estem tots d'acord com vulga, i per tant s'està boicotejant per part d'un ajuntament un acte tan important com és el 9 d'octubre. Dit això, per nosaltres el valencianisme no és alçar una bandera el 9 d'octubre, encara que tingui el color que siga. Per nosaltres el valencianisme és defendre els valencians que estan sent desnonats a la nostra comarca totes les setmanes. Per nosaltres ser valencià és defendre l'escola pública en valencià que està sent retallada totes les setmanes. I per nosaltres ser valencià i ser valencianista significa també defensar la terra, defensar la UIR, defensar la Marxal i defensar tot allò que ens estan amenaçant i que ens estan atacant constantment. Per tant, és el nostre valencianisme el que està tots els dies de l'any defensant els interessos dels valencians, no alçant una bandera més alta el dia 9 d'octubre. Senyor Reis, vostè posa punt i final, perquè jo a vostè també el considero tan valencià com tots. Efectivament, jo me considero sobretot valencià. ¿Vale? Jo, a veure, hasta que el Partit Popular no va arribar al govern, en esta ciutat, el dia 9 d'octubre, s'intentava passar de rapafuig perquè a ver si vamos a molestar a este o vamos a molestar al otro, però inclús quan governava el PSOE en Plataforma de Gandia, que era el més curiós, no? Que no hi havia forma de celebrar un 9 d'octubre perquè, claro, si encantem l'himne, fastidiarem algú. Si traiem la bandera, fastidiarem un altre. No anem a crispar a ningú. No, així, o són valencians o no són valencians. I aquest dia n'hi ha que celebrar-lo. Per supost que són valencians tots els dies, però n'hi ha un dia a l'any en el qual es fa un rendix honor a una bandera, que és la nostra. I aquest dia crec que hauríem d'estar tots junts. El senyor Navarro diu, bueno, és que me fan un paperet, que tal, però senyor Navarro, vostè en el pleno podia haver anat el seu partit al pleno i haver tingut la possibilitat de parlar el que li donava la gana, perquè en el pleno es parla el que li dona la gana. Vostè podia anar i dir, jo no firme el paperet, fiquem vostè el paperet, no firme. Vostè volia que montarem el número allí de dir que no, no, però vostè podia opinar en el pleno. Vostè podia opinar en el pleno, que en el pleno parla tot el món i vostès al pleno ni siquiera van anar al pleno, fixa't vostè, ni van expressar la seva opinió en un pleno. A vostè se li convocava la passada legislatura, se li convocava juntes de portaveu per a parlar del manifest institucional, sí o no? Sí, què? Sí, perquè esta legislatura no s'ha convocat en cap junta de portaveus per vostè podia parlar en el pleno? Ahí está la clau. Vostès podien parlar en el pleno? No podien parlar en el pleno, però no podien consensuar el manifest institucional. Però podia expressar la seva opinió. L'Ajuntament representa a totes i a tots. Però podia expressar la seva opinió. S'acabe, per favor. No, no, simplement això, que critiquem quan n'hi ha neres que es poden actuar i no s'actuen. El compromís podia haver anat al pleno i expressar la seva opinió respecte del dia del 9 d'octubre. Bé, nosaltres hem de posar ja punt i final. Molts temes ens han quedat, com sempre, en el tinter, que ja saben que el temps així passa rapidíssimament. Senyor Navarro, moltíssimes gràcies. Bona nit. Senyor Pérez, gràcies. Senyor Reig, moltíssimes gràcies. Senyor González, com sempre, un plaer tindre-ho així. I a tots vostès el que diem són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.